Els veïns de Sarrià-Sant Gervasi ja tornen a gaudir dels jardins del Doctor Roig i Raventós. La construcció d'un aparcament soterrat a sota del parc ha permès millorar-ne les instal·lacions i la il·luminació. La veritat és que ha millorat molt, sobretot el parc, bueno, aquesta part que abans de nit eren jocs no molt transitats, la veritat, es solien evitar, però ara cada matí hi ha gent, avis per allà llegint sempre, i sempre hi ha nois jugant. I amb el tema del Pipicant, sobretot l'han agrandat, ha costat una miqueta por, però ja està molt bé. El nou disseny ha eliminat les escales per fer un parc accessible a tothom. Estem en una ciutat a la qual cada dia tenim més gent gran. I per tant vol dir que cada dia tenim més necessitat de que la gent gran que pot tenir dificultats per caminar, per desplaçar-se, doncs els hi fem els desplaçaments amb la màxima seguretat possible. Tot i els canvis, la reforma ha mantingut els elements més emblemàtics del parc. En general ens sembla molt bé. Ens ha agradat que hagin respectat l'estanc que hi havia enmig, els arbres, molta zona verda i molt verd, la zona dels petits individualitzada i la dels gossos, que sembla que és prou àmplia. En la distribució i disseny dels nous jardins hi han participat 26 veïns de la zona, juntament amb el Col·legi de Metges, els encarregats de les obres i els responsables del districte.